L'Ajuntament de Porqueres ha dut a terme durant aquest mes de juliol la reordenació del sector del carrer Xaloc. Es tracta d'una zona molt propera al poste de Mata, a la que hi ha diversos comerços i a la que s'accedeix a través del vial lateral del carrer Sant Andreu. L'objectiu de l'actuació era posar ordre per millorar la circulació viària en aquest àmbit, força concorregut. Es tractava de posar-ho fàcil als conductors i a la vegada afavorir l'estacionament per beneficiar l'activitat econòmica de la zona. Així, el que s'ha fet en primer lloc ha estat fer canvis en la circulació del carrer, que fins ara era de dos sentits i ara passa a ser d'un sol sentit. Amb aquesta modificació, ara només es pot entrar al carrer Xaloc per l'extrem on hi ha ubicada la farmàcia. Aprofitant aquesta reordenació, el consistori ha repintat també tota la senyalització horitzontal de la via i és aquí on hi ha l'altra novetat important. Per tal d'afavorir els diferents comerços que hi ha, s'ha habilitat una petita zona vermella d'aparcament especial que només permet aparcar durant 10 minuts i que és d'ús exclusiu per als clients. La zona ha quedat delimitada amb la pintura vermella a l'asfalt i també amb una senyalització vertical.